Objectiu de Desenvolupament Sostenible 15. Vida d'ecosistemes terrestres. Bon dia. Avui no sé per què se m'ha ocorregut que podríem parlar de la pluja, aquesta gran riquesa que ens cau del cel, que fa possible la vida damunt de terra. La lluvia, aixuva, la pluja. D'on ens ve la pluja? De dalt, sí, però ens ve del llatí. Pluvia, pluvium, però anem més amunt, molt més amunt. Ens ve de l'indoeuropeu, d'una arrel que era pleu. Pleu volia dir fluir, volia dir també córrer, volar. Pleu tenia un derivat, que era pleutos, que era la persona que fluïa. La persona que fluïa era el ric. Pleutos volia dir ric, i això va passar al grec ploutos, que volia dir riquesa. I com ens ha arribat a nosaltres el ploutos aquest d'aquí? Doncs ens ha arribat a través de la plutocràcia, el poder dels rics. Però fixeu-vos que, en aquest sentit etimològic, els rics no seria només la idea d'aquells que acumulen, sinó aquells a través dels quals flueix la riquesa. Tindria un sentit potser més positiu que el que li donem actualment. Pleu ens ha donat ploure i ens ha donat plutocràcia. Per generar i distribuir la riquesa, cal que els diners i els recursos flueixin. En tot cas, que continuï plovent, que és font de riquesa i va molt bé per l'objectiu de desenvolupament 15, per desenvolupar els ecosistemes terrestres. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!